Bueno, vaig a fer un vídeo en català. Crec que aquest tema necessita que jo faci un vídeo en comptes de fer un fil molt llarg a Twitter. Soc un mindundi? Sí. Normalment escric coses? No. Soc el més indicat per fer aquest vídeo? No. Puc quedar com un hipòcrita ja que la majoria de contingut que pujo a les xarxes socials és en castellà? Pues també. Mira, soc de Nou Barris, val? Amb els meus amics sempre he parlat en castellà, a casa hem parlat català, però a fora sempre he parlat castellà, no em jutgeu, vale? Catalunya té actualment un ampli ventall de mitjans de comunicació en català, de diferent àmbit territorial. Des de ràdios fins a televisions, diaris, revistes, teletext, pàgines web, pàgines grogues, pàgines porno, etc. La premsa en català, que ja existia des del segle XIX, va patir durant diferents èpoques del segle XX greus persecucions per part de les dictadures de Primo de Rivera i Franco. Bé, qui diu la premsa català diu el català com a tal, i qui diu el català com a tal diu la idea de Catalunya. Una mica el mateix va passar amb la tele. Tot i que el primer programa en català es va emetre l'any 1964, no va ser fins als mitjans dels anys 70 que, pel que fos, la programació en català al circuit català de televisió espanyola no va ser regular i habitual. La primera televisió íntegrament en català, Ràdio Televisió Cardedeu, va començar a emetre l'any 1980, i la primera televisió en català d'àmbit nacional, TV3, Televisió de Catalunya, va ser inaugurada l'any 1983 de la mà de Joan Pera i la seva tofa. En temps de democràcia i llibertat, hom m'imaginaria que no hi hauria gaires dificultats per agafar i desenvolupar la comunicació en català, però el mateix dia de la seva inauguració, Ràdio Televisió Cardedeu va ser clausurada. No podrà inaugurar aquesta emissora. Aquesta emissora acaba de ser clausurada en aquests moments. De fet, la cadena va haver d'emetre semiclandestinament fins l'any 1983. Té molt de mèrit tenint en compte que el poble de Cardedeu ni tan sols existia quan es va iniciar la televisió. De fet, el poble va anar creixent arreu dels voltants dels estudis de televisió. Aquesta última part és de bromes. Hem lluitat molt per tindre mitjans de comunicació en la nostra llengua sense que vinguin els militars a rebentar les redaccions. Per sort, ben entrats al segle XXI, Catalunya té un bon nombre de mitjans de comunicació, una audiència considerable i un pilot de professionals de qualitat al sector, i Xavier Rius. I l'oferta de les llengües catalana i castellana s'ha igualat més o menys a tots els sectors. Tots tret de la televisió, on tot i tindre TV3 el lideratge de Shell i ser la tele més vista a Catalunya des de l'època en què feien vent del pla, l'oferta de televisió en castellà atrau gairebé el 80% de l'audiència, o 4 de cada 5 espectadors. L'oferta televisiva depèn d'on visquis, però la ciutat de Barcelona, que és l'única que realment importa. Trobem actualment que hi ha 36 canals en programació íntegrament en castellà enfront dels 17 canals en català de programació, 4 d'ells en contingut en català i castellà barrejat i 13 d'ells en programació íntegrament en català, dels quals 8 són públics, 3 són locals i un d'ells encara ni tan sols emet. Estem parlant d'un 68% de televisió íntegrament en castellà, i això sense comptar la tele de pagament. Per tant, està clar que la principal encarregada de subministrar la població amb contingut de qualitat i en català és... La Corpo. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals engloba la Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio i s'encarrega de produir i difondre diferents continguts audiovisuals, o auditius o visuals en llengua catalana. La corporació és bàsicament una estructura d'estat. Qualsevol nació, o comunitat, o barri, o religió, o club de futbol, o xarxa de proxenetes que expressi té un canal de televisió on difondre els seus missatges i continguts. Quan els bascos van engegar la seva televisió en euskera l'any 1982, era més evident que mai que Catalunya necessitava una televisió pública nacional de qualitat per preservar la seva històrica i tan sovint amenaçada llengua. 37 anys després, l'entitat ha coproduït diverses produccions cinematogràfiques, diverses sèries d'èxit i a dia d'avui compta amb 5 canals que emeten programació en català a les 24 hores del dia, 7 dies de la setmana, 365 dies l'any. Els canals avui en dia són TV3, Generalista, 324 d'informació, Esport 3 d'esports i el Super 3, que és infantil, i el 33, que és cultural. Aquests dos últims comparteixen freqüència. El Super 3 emet de 6 del matí a 9 del vespre i el 33 emet per la matinada l'horari restant. Aquesta és la distribució actual dels canals públics, però no sempre havia estat així. El Canal 33 va iniciar les seves emissions l'any 1988 amb un logotip lletgíssim. Santa Verge Maria de Déu, sembla més aviat el logotip d'una ferreteria, treu-me'l d'aquí. El canal emetia programació cultural, així com programació infantil i transmissions d'esports que no eren al Barça. Era un canal de televisió ben parit, amb la seva carta d'ajust i tot. Fins que el dia de Sant Jordi de 2001 aparegué la llum. Va aparèixer el K3, un canal infantil que era bàsicament l'equivalent al Nodo del Club Super 3. Pràcticament tot el contingut girava entorn de l'icònic club infantil de la casa, dels seus dibuixos animats i les seves icòniques figures, de la primera i la segona generació. També es va perdre eventualment la carta d'ajust,
Des del 23 d'abril del 2001, el canal 33 i el K3 compartirien freqüència, el K3 pel dia i el 33 per la nit, fins al 2006, que es van separar els canals a la TDT. Aquest nou canal infantil canalitzava tota la programació infantil i juvenil, per tal que el 33 pogués emetre programació exclusivament cultural i esportiva i TV3 pogués emetre signes del temps els diumenges pel matí. Un dels pocs espais que no tenien a veure amb l'entorn Super 3 era un programa juvenil que s'emetia al canal 33 des del maig del 2000 i que es deia 3xl.net. Un espai orientat al públic juvenil amb la seva pròpia web que comptava amb reportatges, espais informatius i... el millor anime doblat al català! Les sèries que van marcar la infància de tants com Bola de Drac, Shin-Chan, Inuyasha, Conan, Slam Dunk, Evangelion... Aleshores, el 3XL era només un programa de televisió, que durava unes hores entre la tarda i el vespre, i me'n recordo perfectament perquè cada cop que saltava la careta i començava Sakura, la caçadora de cartes, venia a mi iaia i deia «No pots veure aquest dibuixet?» i em tancava la tele. Iaia, si m'estàs veient que sàpigues que t'estimo, però tinc l'espina clavada aquí, vale? Amb el boom de la TDT a principis dels 2000 van començar a sortir canals temàtics de televisió com si fossin bolets, o aficionats del Girona. La televisió de Catalunya no va ser menys i va incorporar el canal d'informació en català non-stop, el 324, l'any 2003, i un canal multidifusió interactiu raro que després va passar a ser ocupat pel canal 300 l'any 2005, l'equivalent català a Factoria de Ficción, que compartiria freqüència amb el K3 i emetria per la nit. Per la seva banda, el K3 va evolucionar potenciant la seva estètica de canal gamberro, no? Trapella, coleguilla, no? Del rotllo, però clarament enfocat per nens i encara amb una programació juvenil bastant restringida. Però algú a la corporació va veure que hi havia més sèries i continguts en català que encaixaven amb la franja d'edat del 3XL, i que el 300, que era bàsicament una cinta de VHS molt llarga de l'arxiu de TV3, era un canal prescindible. Amb una remodelació d'imatge i web, el 19 de setembre del 2010, el canal 300 va deixar lloc al canal 3XL. El canal 3XL va ser una revolució, l'apoteosi del contingut juvenil en català. El 3XL no només es presentava com a canal, sinó com a projecte multiplataforma, donant-li molta importància a la web i el concepte de comunitat virtual, que era com una mena de xarxa social i es deia La Rebel·lió o alguna així, i que si no s'hagués controlat segur hagués acabat com la peli de la Ola i amb Josep Anglada com a dictador suprem de Catalunya. Per a Fernàlia a part, el contingut d'aquest nou canal era brillant. Tot l'anime doblat al català del 3XL original amb nous capítols, sumat amb l'emissió de diverses produccions d'humor de la casa com Vinagre, Arròs Covat o Lo Cartanyà, així com la importació de sèries com Doctor Who, Little Britain, Skins, Shameless, Els Informàtics, Chuck, The In-Betweeners, Breaking Bad. Us ho juro que van emetre Breaking Bad, no és conya, està doblada al català, us ho juro per la meva vida. Fins i tot van emetre Misfits, la sèrie que té possiblement la millor música d'intro de la història. Per tractar-se d'una televisió temàtica, d'una xarxa televisiva autonòmica, estava molt i molt bé. Tot anava molt bé. Massa bé. A l'octubre de 2012, degut a la crisi econòmica i una reestructuració de l'oferta de ràdio i televisió, el canal 3XL va desaparèixer i va pujar de nou al cel des d'on havia vingut. Sent realistes, és cert que la majoria de continguts al final eren enllaunats i redifusions de continguts prèviament emesos a TV3, com l'APM o el Cracòvia. Certament, era prioritari mantenir un canal cultural com el 33 o un canal amb un públic menys selecte que el del 3XL quan les coses venien econòmicament mal dades. A les maniobres per alliberar freqüències, Televisió Catalunya va decidir mantenir Esport 3, el nou canal temàtic d'esports, i tornar a unificar el Super 3 i el 33 en una sola freqüència, com als vells temps. Esport 3, que havia començat a emetre regularment l'any 2011, englobava tota la programació esportiva de Televisió de Catalunya, excepte la Fórmula 1, la Champions i els partits de la selecció catalana, entre d'altres. Això volia dir que sense els esports, el 33 era exclusivament un canal cultural i la seva reduïda programació podia encaixar perfectament dins la freqüència del Super 3, un exercici sublim de Feng Shui. Tot i que els canals temàtics de Televisió de Catalunya segueixen organitzats així a dia d'avui, el context ha canviat. La distribució actual dels canals temàtics no funciona. Podria citar-ne diversos motius, la majoria d'ells completament subjectius, com que l'horari del 33 no dona la visibilitat que el món cultural requereix, o que la programació del Super 3 ha perdut la seva essència, el rovelló, el queroro i la vaca con i li fotien 1000 patades a la merda de dibuixos animats que hi ha ara. Però la raó més flagrant és que un canal dedicat als esports en català a les 24 hores del dia no dona per planar tota la programació. Especialment és que la Televisió de Catalunya ha anat perdent drets d'emissió de diversos esports importants a tort i a dret, fins i tot perdent els drets dels seus resums. Aquesta és una dramatització de la feina diària del Departament de Programació d'Esport 3. Com que no tenim el partit?
És igual, envieu un equip NG a Viladecans. Cobrirem el Vistalegre Vilanova, vale? Merda, encara tenim un forat de 45 minuts. Helena, saps si la Rahola té una estona lliure a les 11 de la nit? Valls de Saló, ja anem a més 200 de Valls de Saló. Com que el Bodegas està tancat? Documentales de què? Iguanas, dame 80. Sí, por Vitalsfeld. Amb la pèrdua d'alguns drets d'imatge, l'Esport 3 s'ha vist obligat a emplenar buits a la seva programació amb documentals de fauna i natura. Una feina que se suposa que feia el 33 com a canal cultural. Per tant, això és injust, oi? Hi hauria d'haver un canvi. Que la programació esportiva de l'Esport 3 s'englobi dins del 33, que el 33 passi a emetre de nou les 24 hores i el 3XL torni i comparteixi freqüència amb el Super 3, com el 2010, oi? Sembla fàcil. Per què coi no ho fan? Sembla mentida, però ja ha passat una dècada des que el canal 3XL va estrenar-se i els nostres hàbits de consum han canviat, i dràsticament. Els joves i les generacions que venen per darrere ja no veiem la tele. O almenys no tant com abans, on els únics passatemps eren la tele, els tamagotxis i 2 pots de iogurt connectats per un fil. Les plataformes de vídeo on demand com Netflix, Filmin, HBO o Disney Plus s'estan convertint en el nou centre de l'entreteniment. De fet, aquestes plataformes i els seus continguts online han tingut tal impacte que han fet que la manera de mesurar l'audiència de les televisions hagi quedat antiquada. A més, les plataformes on demand t'ofereixen comoditats que la tele no té, com escollir els continguts que vols veure, on i quan vols veure'ls, estalviar-te pauses publicitàries, pausar en qualsevol moment per anar a pixar, etc. YouTube, que el 2010 era una plataforma que tot just començava a tindre ressò internacional i de la qual ningú depenia per viure-hi, ara dona feina a desenes de milers d'usuaris, la tasca dels quals és exclusivament penjar vídeos i evadir impostos. La plataforma ara rep més de 500 hores de contingut audiovisual per minut. Una persona podria passar-se tota la seva vida intentant veure tot el contingut que es puja a YouTube en tan sols 24 hores. D'acord. Ningú voldria veure Compilació Mejores Bailes Fornite 263 en bucle durant hores, però no em refereixo a això. La cosa és que tot i que les produccions cada cop demanen més qualitat d'imatge i so, la gent de peu de carrer, el ciutadà average, tu i jo, estem creant contingut, estem creant els nostres memes, estem creant els nostres posts, estem gravant els nostres vídeos, estem fent contingut propi, user-generated content. Gràcies, Rubén. I el perill de tot plegat és que l'oferta de continguts en català a plataformes com Netflix o HBO és molt minsa o pràcticament nul·la, Filmin sent l'excepció amb la plataforma filmin.cat. A més, en un món globalitzat i dominat per les xarxes socials on l'anglès i el castellà estan a tot arreu, el contingut en català a llocs com YouTube, Twitch o TikTok és prou reduït. Per tant, tot i que fos aclamat pel públic, un nou canal 3XL amb la mateixa fórmula televisiva old school probablement no es diferenciaria gaire de l'antic 3XL o de la cinta VHS, que era el 300. Per tant, la pregunta és... ¿Cómo? Hi ha un precedent clar de l'afer 3XL, i el trobem a Anglaterra amb l'il·lustríssima BBC. La BBC tenia el canal BBC3, un canal amb una programació innovadora i alternativa, basada sobretot en l'humor, en programes d'esquetxes, concursos en clau d'humor, sitcoms diverses, etc. Finalment, però, va incloure un poti-poti de sèries i continguts adreçats sobretot a un públic juvenil. El 2014, en una època on la BBC també va patir retallades, l'ens públic britànic va donar el seu particular fuck you als joves i va anunciar que planejaven carregar-se el canal, cosa que va comportar una allau d'oposició i crítiques, sobretot a les xarxes socials. Finalment, al febrer de 2016, BBC3 va deixar d'emetre. Bueno, no del tot, perquè la BBC3 es va convertir en una plataforma online. Tots els continguts que es feien pensats pel canal juvenil ara es penjaven a la web del canal, a les seves xarxes i al seu YouTube. A dia d'avui es segueixen penjant episodis de diferents sèries de manera setmanal, acompanyats per vídeos que copien de manera molt descarada BuzzFeed. La plataforma ha tingut un èxit relatiu, tot i que la polèmica encara cueja. Hi ha diverses televisions espanyoles que també han optat per plagiar el model de vídeo on demand, sobretot per ficar-hi contingut juvenil o contingut no tan ampli com el de les cadenes generalistes. A Mediaset tenen MTMAT, a A3 Media tenen Fluxer, on van estrenar la peli del Wismichu i pugen websèries com Famosos y una vieja o Gente hablando de l'Álvaro Carmona. Fins i tot a la televisió espanyola té la plataforma Plays. I a Catalunya, què tenim? Adolescents i Cat, Romesco i les de l'hoquei. I ja està. I això són programes de ràdio i televisió tradicionals. De qualitat, ojo, i fets amb gent amb molt de talent. Però no tenim una plataforma juvenil marcada com a tal. D'una manera molt trista, la direcció 3xl.cat et redirecciona al portal superxatxi del canal Super 3, com volem ficar-hi sal dins la ferida. L'única cosa semblant que tenim a contingut online és la websèrie de Brico Heroes i la web d'adolescents.cat. No confondre el programa de ràdio amb la web. Em va passar. Ja sé que hi ha causes molt més importants a la nostra societat com defensar la sanitat pública, lluitar contra els desnonaments, protegir el medi ambient o fer caure el sistema capitalista abans que queixar-se d'un puto canal de tele.
i probablement estigui fent un exercici premium de cunyadisme i mansplaining empès per la meva nostàlgia. Però crec que parlo per molta gent de Catalunya quan dic que m'agradaria tornar a gaudir del ventall de sèries del 3XL. M'agradaria veure més contingut creat per i cap al públic juvenil. I m'agradaria tornar a sentir-me identificat amb la identitat d'un canal. Això no vol dir que no em senti identificat amb TV3 ni que pensi que tota l'audiència són boomers, no. Jo veig TV3 molt, i hi ha programes molt ben parits. De fet, hi ha hagut una àmplia acceptació per part del públic de nous formats com El Foraster, L'Està passant o recentment Tabús. Però segueixo trobant que hi ha un buit, el buit del contingut juvenil. Un buit que jo crec que els mandamasses de la corporació han decidit que l'emplenin YouTube i les diferents xarxes socials, o bé per desconeixement, o bé perquè han ignorat el públic juvenil, o bé perquè simplement han desistit d'oferir-hi competència. I això és molt perillós pel futur de la nostra llengua, sobretot en un món globalitzat i permanentment connectat. El català ve perdent parlants de manera nombrosa en els últims anys, i cal fer-hi quelcom. Jo crec que la creació d'alguna mena de plataforma juvenil on es potencia el contingut online i la interactivitat seria un gran encert per part de la Corpo. No ho dic per mi. A mi, de fet, em queden uns 7 mesos com a teenager. Al novembre faig 20. Ho dic pel teu sobrí, o el teu nebot, o els meus cosins, els que m'agafen i em demanen sempre si tinc jocs al mòbil, saps? Perquè elles i ells puguin gaudir de contingut en català que els entretingui i els formi culturalment, per evitar un buit generacional on disminueixi el nombre de catalanoparlants, sobretot a les àrees metropolitanes, per evitar tindre una generació perduda. De totes formes, si mai torna el 3XL, jo l'intentaré veure, fins que vingui la iaia i m'apagui la pantalla.